Coneix a Caucarrés que se dediqués a Cro, a ajudar a aquesta gent que volia travessar la muntanya? Ah, de França, per portar gent d'ací. Oh. Sí, Tune Travadia. Que de Bussós. Ah, que era de Bussós. I mon pare també els havia ajudat. També. Son pare l'havia ajudat? També, força. I jo i es portava causes també. Perquè no havien a la veta menjar. No hi, havia, no hi havia trufes ni hi havia res en l'Uixum. En Tavinjà no hi havia res. I venia a treballar. Com les anava a cercar aquí a l'Uixum o les portava a Araval d'Aran? Sí, sí, però en Pilea i ja n'hi havia d'altre. Gent, escolta, jo els altres no et saps, però jo és el que he vist. I els llicia d'estudi, més d'un viatge, me calia agarrar el cariot i veig les causes de portar la cara. De fet, anava amb la motxilla, anava de poder menjar. El meta, gent... Era, la veta eren els amants, els meus pares. Aquesta gent s'amagaven els bordaus en la muntanya. Sí, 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 s'amagaven.